Pago a gusto mis impuestos para que se pueda investigar lo de Terra Mítica. Porque a lo mejor... Pague a gust els meus impostos per a que els polítics facin declaració de béns. I això què és? Declarar el que tenen quan arriben al càrrec i quan se'n van. Així sabrem que no s'han fet rics en aquest temps. Alguns no voldran. Sí que voldran, si no serien sospitosos. Doncs alguns no voldran. Doncs seran molt sospitosos. Per un millor control dels incendis forestals i perquè s'impedisquen la recalificació de zones cremades. Perquè amb això del calentament global no sé què posar-me. Valencianos, que viene el Papa. Y para el Papa, lo que haga falta. ¡Pum! Ay, qué despilfarro. Per a que salvem el Cabanyal, el Botànic, l'Horta Nord d'Alboraya i etc, etc, etc. Pague a gust els meus impostos per a que els meus alumnes Nosaltres! isquen dels barracons i compten amb una escola digna. I amb els dits... Valencianos, que viene la Copa de la América. Y para la Copa de la América, lo que haga falta. ¡Pum! Joder, otra vez. Ai, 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 ai. Pague a gust els meus impostos per a que s'arregle la línia 1 de metro i que reduïsca la llista d'espera dels hospitals. Per favor, que ja no puc més. Ai, ai, ai. Ay, por vender flores a los enamorados en los bares de la noche valenciana me han puesto una multa de 1.500 euros. Los pago a gusto si contribuyo a que habiliten albergues para los sin techo. Valencianos, tendréis la Fórmula 1 en vuestras calles. Y para vuestras calles... No. Y para la Fórmula 1, lo que haga falta. ¡Pum! Ai. Pague a gust els meus impostos perquè s'agilitzi l'administració de justícia, perquè alguns casos fan pudor.